Bon dia. Com a president de Fundesplai i des de la seu al Prat del Llobregat, us vull desitjar a tots salut i felicitat, encara que sé que són moments difícils per a tots i a totes. Us vull informar de com Fundesplai està afrontant la situació i com el Covid-19 afecta a les activitats y a nuestros programas. Quiero tener también una salutación especial para nuestros amigos de la Fundación Splai, que desde Galicia, Madrid, Euskadi y otras zonas de España trabajan con nosotros codo a codo por los valores que defendemos conjuntamente. Y también a los amigos de la Liga Iberoamericana, que desde países como Brasil, México, Centroamérica y muchos otros están colaborando con la Fundación desde hace años en la defensa de los colectivos más vulnerables. I unes paraules i salutacions especials a la nostra comunitat educativa propera, a les famílies, a les escoles, als professionals, als monitors dels centres d'esplai, als infants i als joves, a la gent gran i a tots aquells que formem part d'aquesta comunitat de Fundesplai. Quina és la situació? Com a conseqüència de la malaltia i dels acords de govern amb el tancament de les escoles i la declaració de l'estat d'emergència, varen aturar la nostra activitat el passat 13 de març. A les escoles i a les escoles bressols, amb les activitats extraescolars, espais de migdia, acompanyament amb nens dificultats a l'aula i programes de tot tipus. Vam aturar també els esplais i centres i casals de joves. També la programació de les colònies de primavera de Setmana Santa i la formació presencial. Però seguim treballant, alguns des de casa seva, altres al peu del canó, on és possible i és d'utilitat social. El nostre centre esplai al Prat del Llobregat, el nostre alberg, forma part del conjunt d'allotjaments residencials per a persones vulnerables dels programes de Creu Roja de Catalunya. Els serveis que es presten són de caràcter socials i de primera necessitat. Les persones que acollim no tenen altres recursos, per tant és imprescindible que l'alberg es mantingui operatiu. L'Ajuntament del Prat, el Consell Comarcal del Baix Llobregat i més de 9 municipis de la comarca han articulat aquest servei i actualment 17 famílies de la comarca estan allotjades a Centre Esplai. La cuina de Centre Esplai està a ple rendiment, produint i distribuint 300 àpats diaris, berenars i sopars per als menjadors socials de l'Ajuntament de Barcelona, a Ciutat Vella i Sants Montjuïc. Àpats per a gent gran que viu sola i no tenen altres possibilitats, i a partir d'avui s'afegiran 85 pícnics més. Tenim 3 cases de colònies a ple funcionament per atendre 105 infants i menors no acompanyats del Departament de Benestar Social i Família. També aquest cap de setmana hem començat un programa amb un alberg del Maresme per atendre infants que els seus pares estan ingressats en un hospital i no tenen altres recursos per atendre'ls. Fundesplai està al servei del Govern de la Generalitat, dels ajuntaments i de la ciutadania per posar els seus equipaments, la seva gent, al servei de les necessitats dels més vulnerables amb aquesta crisi. I com no podia ser d'una altra manera, des de Fundesplai estem treballant online per donar serveis a les famílies que estan a casa amb els nens. Hem tingut més de 50.000 entrades als nostres blogs en aquests últims 10 dies. Hem fet un gran esforç per donar propostes a les famílies, als educadors, del que es pot fer a casa perquè els nens i els joves aprofitin aquests moments per jugar, per distreure's, per estar comunicats amb els altres. I volem agrair a tota la comunitat educativa i a les famílies les respostes que estan donant amb aquestes iniciatives. També estem fent formació online i de suport
al tercer sector. I amb les noves tecnologies i les impressores 3D, des de la Fundació Esplai s'estan començant a produir sistemes de protecció i mascarilles per als professionals sanitaris. Quin és l'objectiu de la Fundació en aquests moments? Per una banda, passar aquesta situació de la millor manera possible, atenent els més vulnerables, infants, joves i els més grans. També preparant el reinici de les activitats i el futur, per quan, en breu, ens tornem a poder abraçar. Una part de l'equip continua treballant per preparar el futur, per preparar projectes a mig i llarg termini. Fa un mes vam posar la primera pedra de les obres d'ampliació i us puc garantir que encara que l'inici s'enredareixi, com tot, les obres es faran aviat i gaudirem dels espais necessaris per l'activitat de l'alberg i de la formació. Ara estem especialment concentrats i dedicats a preparar una gran campanya d'estiu, un estiu feliç per tots els infants i joves de Catalunya. Colònies, campaments, casals, camps de treball, per tots els infants. Després de setmanes de confinament, els infants i joves necessiten contacte amb la natura, jugar amb els amics, disfrutar, córrer, fer esport. Per tant, aquest també és un missatge en què us vull demanar la vostra solidaritat, el vostre compromís perquè sigui un estiu per a tots, perquè preneu partit per la infància. Ajuda'ns a tenir els recursos necessaris per organitzar totes aquestes activitats. Ajuda'ns per abaratir els costos d'aquestes activitats perquè els infants i joves puguin accedir. I especialment, ajuda'ns a aconseguir recursos perquè els infants i joves més vulnerables no es quedin enrere. Els infants ho necessiten, però nosaltres, com a societat, també. Sisplau, col·labora amb la Fundació per aconseguir un estiu per a tothom. Unes paraules especials per tots els treballadors i treballadores de Fundesplai, unes 3.000 persones que formeu part dels nostres equips. Us volem dir que la Fundació garantirà al 100% el pagament de les nòmines d'aquest final de mes de març. Amb uns, perquè treballeu en serveis finançats per l'administració pública, que ja ha garantit el seu pagament amb el decret del 17 de març. Els altres, perquè tingueu el mateix tracte. I encara que ens veiem obligats a fer un ERTO, la Fundació vol garantir a tots els treballadors el seu salari i compensarà amb una bestreta a finals de març del 30% del salari no pagat per l'ERTO i facilitarà l'avançament del reste del 70% restant a qui ho desitgi. Amb aquestes mesures volem que estigueu tranquils, que la Fundació respondrà als seus compromisos. Lluitarem perquè els recursos que Europa ha de destinar per finançar els efectes d'aquesta crisi arribin també a la Fundació Catalana de l'Esplai per superar aquests difícils moments i cobrir totes les pèrdues que això ens generarà. Però en qualsevol cas, estigueu tranquils perquè la Fundació garantirà aquests pagaments i garantirà la vostra seguretat. La Generalitat de Catalunya ens ha comunicat que aquest dilluns o dimarts publicaran una resolució per concretar també el tipus d'ajuts que donarà a organitzacions com les nostres per garantir aquesta situació. Les properes setmanes treballarem de valent i ens comunicarem amb vosaltres per garantir també els propers mesos. Voldria acabar amb un agraïment i un desig.
Un agraïment a la Generalitat de Catalunya i als serveis sanitaris de Catalunya per al seu compromís amb el benestar de tots. Als ajuntaments de Catalunya per al seu compromís en posar recursos i serveis per atendre els més vulnerables. Un agraïment a tot l'equip directiu, a la comissió delegada de la Fundació i a tots els equips que aquests dies estan treballant més que mai i posant el seu compromís pels valors que són la nostra guia: l'utopia, la solidaritat, la iniciativa i la felicitat. També un agraïment a tota la comunitat educativa, famílies, escoles, esplais, que esteu fent tot el possible perquè aquests dies de confinament els infants i joves estiguin bé. I acabar amb un desig. Les crisis generen també oportunitats. I aquesta és l'oportunitat que tenim com a fundació de que els nostres valors predominin de cara al futur. Valors que són l'ajut mutu, la sostenibilitat i la convivència. Valors que volem que predomini per sobre de l'economia i dels valors econòmics. Com veieu, ha començat la primavera a Centre Esplai. Aquest és un senyal d'esperança. I aviat arribarà l'estiu i l'oportunitat de gaudir de la natura, de l'esport, de l'activitat a l'aire lliure, amb infants, amb joves i amb vosaltres. I com diu la cançó, cada dia surt el sol i tot recomença. I la fosca de la nit amb força hem de vèncer. Tots volem un món millor, on hi brilli la claror. Res no es pot fer por. Res no ens pot fer por. Gràcies, ànims i salut. Fins aviat, que ens puguem abraçar plegats.